flautes, flautins, oboés, més oboés, clarinet segon, quants són 8? Un? Saxo tenor primer, a veure trompetes, trompetes segones, trombons, quants trombons 8? Caixa, bombo, el caràcter que vull que és? Dam, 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 dam. Son dos horas y algo. Bien, ha quedado bien, ¿no? Ya está.
ho tenim, ha quedat fantàstic. I ara, amb alegria, d'acord? Vinga, 3, 5...